Ja m'he cansat de viure a la presó. A reveure! Dispareu! Dispareu! Gràcies per ajudar-me. I què vols que faci a canvi? Molt senzill, vull que robis una cosa. Una cosa? Sí, una cosa. L'home aranya no n'aprèn! Com que es tracta d'un individu que crida molt l'atenció, la policia està convençuda que aviat el podrà atrapar. Aquesta vegada no se'ls pot escapar. Passem a una altra notícia. Aquesta nit se celebra el Festival de l'Estrella Vega i s'espera una gran pluja d'estrelles. N'he vist un! On? Oh, un altre! Tu m'enredes! Escolta, mijo, avui és el millor dia de l'any per veure estels fugaços. No siguis impacient i podràs demanar tants desitjos com vulguis. Sí? Oh, Soshi, que t'avorreixes. És que tot això no m'interessa gens. Per què? Els estels són bonics, però... Sí, són bonics. A veure, escolteu-me tots. Estic segur que els vostres... Per què hem de perdre el temps mirant al cel com uns estaquirots? Quan n'has vist un ja els has vist tots. Ja. A més, després haurem de fer una redacció de 100 paraules i això encara fa més mandra. Quin pa. Què penses, Sushi? Pensava que la Via Làctia és plena d'estrelles que floten i nosaltres som aquí contemplant el cel de la nit. Només hi som tu i jo. Què? Sushi, feia molt de temps que no ens veiem. Per fi podré parlar amb tu. Molt de temps? Però si us veieu a classe cada dia. No et fiquis on no et demanen. Tu i la teva amigueta, la Isami, sempre ens destorbeu. Què dius? Oh, em sap greu haver arribat tard a les presentacions. Em dic Mayuko, tinc 11 anys i vaig a la classe d'en Soshi. Es pot saber amb qui parles? Abans fèiem tan bona parella. De fet, érem la parella perfecta. Tu ens has separat en Soshi i a mi. Tu en tens la culpa. Què dius? És culpa teva. Des que vas arribar a l'escola que en Soshi ha canviat. Sempre parles en veu baixa amb en Soshi i el beneit d'en Toshi. Sushi. Sempre aneu junts a l'escola. Sempre torneu junts a casa. A més, aneu en bicicleta junts. En Kei també ve sempre amb nosaltres. Es pot saber per què m'ho fas, això? Jo no et faig res, Mayuko. Som amics, no passa res. I tant que passa. No és veritat. Ei, vinga, Isami, no ho neguis, que no ho veus, que ho sap Per tothom. cert, qui t'agrada més, en Toshi o en Sushi? Ei, jo també ho vull saber. Ei, jo també ho vull saber. Vostè també? Sí, també m'agradaria saber-ho. Preocupeu-vos de vosaltres mateixos, sisplau. Escolti, vostè té xicot, senyoreta Haruka? En té? No, jo no estic enamorada, noies. No pot ser! Ho vol mantenir en secret. Esclar, és un secret. És un secret, és un secret. Sí! Digui'ns-ho, senyoreta Haruka. No hauria d'haver tret el tema. Sembla que la Isami i la Mayuko són bones amigues, De qui està enamorada la senyoreta Haruka? Com a sotsdirector de l'escola és un tema que m'interessa força. Oh, quants cotxes patrulla, no? Què deu haver passat? Oh, no m'ho puc creure! Hola, senyoreta Haruka! Oh, oncle Kazuma? Senyoreta Haruka! Hola, vostè és... Sí, sóc l'oncle de la Isami, en Kazuma Sakamoto. Tinc 28 anys i sóc solter. Bé, ves per on ens tornem a trobar, oi que sí, És el destí. Sí, és el destí. Bé, no ho creu vostè, que és el destí, senyoreta Haruka? Què en pensa? Doncs no ho sé. És el destí. Ha vingut expressament. Sí. Qui és vostè? Per què ha vingut aquí? Oh, esclar! Què? Un robatori en una joieria? Oh, una nota d'avís! A les 10 en punt d'aquesta nit penso robar la gran joia secreta de la joieria Chafani, les llàgrimes del tigris, firmat Home Aranya. Que bé, com a les pel·lícules. Bé, esperava que digués això, senyoreta Haruka. Que bé. A
veure si ens entenem. Vostè ha vingut fins aquí a ensenyar la nota d'avís a la senyoreta Haruka, oi? Bé, jo... No. Senyoreta Haruka, fins una altra! Fins una altra! Ha vingut expressament a veure la senyoreta Haruka. M'amoïna això del robatori de la joieria Chafani. Tu què en penses, Izami? L'home aranya. L'home aranya és aquell paio, oi? Sí. Mireu. No sóc així, realment. Doncs ja hi som. Veieu alguna cosa estranya? Amb tanta vigilància no passarà res. Sí. L'oncle Kazuma sap el que es fa. Sí. Sí, què? Oh! Mayuko! He tingut un mal pressentiment quan he vist com us miràveu la nota. Tens molta imaginació, Mayuko. Soshi! Què? Deixeu-me venir amb vosaltres o us en penedireu, nois. Què? Sí que en teniu poques ganes que vingui amb vosaltres. Digues la veritat, Mayuko, tu l'únic que vols és estar amb en Soshi, oi? És veritat, això? Bé, si us he de ser sincer, a vegades em faig por a mi mateix. El meu encant personal ha enlluernat una altra noia. No ho puc evitar. I hi tornem a ser. Para de dir bestieses, Soshi, que fas el ridícul. Ets fantàstic! Bé, gràcies, Mayuko. Ai, fantàstic, fantàstic! Té, et regalo aquesta flor tan bonica. Algú ha cridat! És l'home aranya! Vinga, operació d'emergència! Per què has cridat, Mayuko? Perquè soc tan feliç, soc tan feliç! Per què? Perquè estimo el Soshi! L'estimo! Vaja, d'això se'n diu córrer. Podria participar als Jocs Olímpics. La força de l'amor pot canviar qualsevol noia. Deixa-ho córrer. Però on som? Em sembla que ens hem perdut. Inspector Sakamoto, hem escorcollat tota la zona, però no trobem la persona que cridava. Continueu vigilant, hem de tenir els ulls ben oberts. Sí, senyor. Home aranya, vine si pots. On som? Devem ser als límits de la ciutat. És que, sense adonar-nos-en, hem anat en direcció contrària a casa nostra. De fet, som a l'altra banda de la ciutat. Ja són les 10. En aquests moments l'oncle Kazuma i l'home aranya es deuen estar barallant davant de la joieria. Em sembla que aquesta vegada el Shinzen Gumi ha fallat. Aquest home aranya... No té cap fiquis, Toshi. Jo no hi vull ni pensar. Sí, val més que ens oblidem de l'home aranya. Bé, ja tenim prou feina amb els follets negres. De tant en tant hem de deixar actuar l'oncle Kazuma tot sol. Teniu raó. Anem a casa. Perdoneu, quina hora és, noi? Són les 10 en punt. Acaben de tocar les campanes. Moltes gràcies. Adéu. Que l'heu vist? Es pot saber què hi fa aquí? On deu anar? Oh! Mireu, el seu objectiu és allà. Ningú no s'imagina que l'autèntic objectiu de l'home aranya és aquest museu. Sóc un geni, sóc el geni del segle. Ai, qui hi ha? Es pot saber què hi fa aquí dalt? Sí, que no volia atracar la joieria Chafani. Això mateix! Tot va com ho havia previst. Sí, serà una operació perfecta. Una operació? Perfecte. Què vol dir? Mentre la policia és a la joieria Chafani alertada per la nota d'avís, jo robaré el tresor d'aquest museu. És un pla fabulós! Que bé! Que bé! Vostè és molt dolent. No li servirà de res perquè l'hem descobert. Ja no podrà robar res. Ostres, em sembla que ja ens havíem vist abans. Vosaltres sou... Vosaltres em vau seguir amb les bicis sense parar i vam entrar en un magatzem, em sembla. I què més va passar? Què vau fer vosaltres després?
Això! Em sembla que ja ho havia vist abans, això. Vaja. Miri! Em sembla que ja ho havia sentit abans, això! S'ha de ser ben capsigrany. Au, tornem a casa. Sí. Abans que algú ens vegi per aquí. Què? Es pot saber què hi feu aquí, nois? No hauríeu de voltar de nit. Senyoreta Haruka! No us castigaré, però vinga, espavileu-vos, us portaré a casa. El secret! De l'espada! El secret del Shinsengumi! Ens ha vist! Bon dia, senyoreta! Bon dia i bona hora, nois. A veure, avui ens divertirem una mica. Bé! Però primer passaré llista. Itakaji, Present! Egawa, Present! Miho, present. Què en penseu de la senyoreta Haruka i la Mayuko? No sé si devíem veure la nostra transformació. Espero que no, però si la vam veure, estem perduts. La Lubalina! Què? La història de la Lubalina, l'encantadora nena bruixa que perd els poders quan descobreixen qui és realment. Novelina, tu ets la Yuki. Ken, per què ho has vist? Després d'això, la Lubalina ja no pot tornar a fer màgia ni pot tornar a ser el que era. Però, afortunadament, amb una nova vareta màgica aconsegueix nous poders. Es pot saber de qui estàs parlant, Toshi? Qui és aquesta Lubalina? Ja t'ho he dit, l'encantadora nena bruixa és un programa que fan a la mateixa hora que els Gambaman. I tu com ho saps? Me la gravo en vídeo. O sigui que tu mires sempre. Ai! Lubalina, encantadora Lubalina! Què passa? Hi ha molts nois que s'ho miren, no és un programa només per nenes. Sí, la Lubalina és tan bufona. Calla! Vols dir que si la senyoreta Haruka i la Mayuko ens han vist ja no podrem fer servir l'espasa? Igual que la Lubalina. No crec que passi res. Els nostres avantpassats no ens en van dir res d'aquesta possibilitat. Potser es van descuidar de dins-ho. És veritat, podria ser, però el problema és que no sabem què passarà si la senyoreta Haruka i la Mayuko revelen el nostre secret a algú altre. Ho faria? Els nens no haurien de jugar a ser herois justiciers. Exacte! Els nens no poden jugar a ser herois justiciers. Us n'heu d'anar a dormir d'hora. Això no es fa! Torneu-me en soci! No es pot pagar un adult amb una cosa així. Doneu-me l'espasa! Expulsats de l'escola! Em sembla que haurem de dissoldre el Shinsengumi. Tenen raó, no està bé que els nens surtin de nit. I no oblideu que probablement els follets negres també saben qui som. Què? Si realment ho saben, nois, els follets negres ens buscaran i ens atacaran. Quan anem a l'escola. El Shinsengumi! Quan estiguem dinant. El Shinsengumi! Quan ens estiguem banyant. El Shinsengumi! I per què justament m'havia d'estar banyant jo? Em sembla que tant les nostres famílies com els nostres amics i coneguts en poden sortir escaldats, també. És veritat. Us he fet una pregunta, no feu veure que no l'heu sentit. Tant se val, deixem-ho córrer. Nois, hi hem de fer alguna cosa. Ara et despertes? Tu ets... Sí, sóc un follet corb. Què ha passat? T'he vingut a buscar perquè feies tard i t'he trobat estirat a terra. Estirat? Per això t'he portat fins aquí. Oh, moltes gràcies. No recordo si algú més m'ha vist. Escolta'm bé. Hem d'aconseguir la màscara del follet pluja que s'exposa actualment al museu, sigui com sigui. Ja m'has sentit. Com que tu ets un professional, Ho faré, sóc un professional. Pots confiar en mi. Ens trobarem al lloc on vingut aquesta nit. Adéu. T'estaré esperant, home aranya. Bé, una galeria d'art, ara? Potser tornarà a trencar la seva promesa? Potser sí, però hi hem d'anar. Doncs bona sort. Encara no sé quines són exactament les intencions d'aquest home aranya, però quan ho sàpiga... Encara no tens la màscara del follet pluja. Ho sento, senyor. Fem tot el que podem.
Espavileu-vos! Hem de poder exhibir la màscara del Follet Pluja en el pròxim festival de follets, sigui com sigui. N'estem al corrent, senyor. No s'amoïni, ho tenim tot previst. No fallarem. Follet Pluja. Vinga, de pressa, nois! Estic segura que tornarà al museu! És tan beneit aquest home aranya que no m'estranyaria gens. I tant! L'home aranya va en direcció contrària al museu. Ja ha robat alguna cosa. Què? Però si encara no són les 10. Ostres, no s'hi val, això és jugar brut. Som-hi, encara el podem atrapar. Sí. Soc un conductor prudent. Alto! Ui, han marxat! Ei, espereu-me! On aneu? On aneu? On aneu? Toshi, no s'hi val. On he d'anar jo ara? Ha estat fàcil. No, no el podrem atrapar! Bona nit a tots! Visca! Senyoreta Haruka! Kai! Deixeu-me fer-hi. Vinga, pugeu al cotxe. Ja m'ho ha explicat tot, en Kay. Voleu atrapar un home dolent, oi, nois? Sí. Molt bé. Ahir a la nit també vau jugar a policies, oi? Jo, quan era petita, també hi jugava, sabeu? Sí? Què? Vosaltres tres a la rereguarda. Sí! Aneu amb compte. Ara em toca a mi! Que bé! Quins nens! Sí, som-hi! No em guanyarà! Senyoreta Haruka! Què fa? Premi! Senyoreta Haruka, que em sent? Em sembla que s'ha desmaiat. No és res. Au, vinga, nois! Au, vinga, és la lluita final! Ei, home aranya, vés en compte! Vaig cometre un error quan us vaig menys valorar perquè éreu uns nens. Què? Sou els meus rivals i lluitaré contra vosaltres amb totes les meves forces. Bé, Això ja ho he sentit abans. Mireu! no m'ho puc creure. Però sí, ja ho sabíem. Aquesta és la meva aparença real. Què us en sembla? Fa respecte, oi? Ja n'hi ha prou de bestiesa! Tindrem Gumi endavant! Oh, no! Em sembla que això ja ho he viscut abans! Em sembla que això ja ho he viscut abans! No ha canviat gens. Es comporta igual que l'última vegada. Diria que no se'n recordava de l'espasa. Potser les persones que ataquem amb aquesta espasa perden la memòria i no recorden què els ha passat. Què? Ja ho entenc. Per això els delinqüents sempre diuen que no recorden les cares del Shinzen. El poder malvat de l'espasa. Sempre que guanyem l'enemic amb l'espasa podem estar tranquils. Ningú recordarà qui som. Ja ho sé, ho acabo d'explicar jo, això. Veniu aquí, fullets negres, el Shinzen Gumi és invencible! Tingui número 7. Era dins del cotxe del senyor Home Aranya. Perfecte. Com està l'home aranya? La seva vida no corre perill, però haurà de descansar una temporadeta. Agafeu-lo. Entesos? Potser el Shinzen Gumi encara volta per aquí. Aneu amb compte. Sí! Vaja, vaja, sí que han vingut. Esclar, Toshi, com que els has dit, veniu aquí. Som molts, no podrem lluitar contra tanta gent ni tan sols amb l'espasa. El millor que podem fer és esperar-nos fins que marxin. Quanta estona ens haurem d'esperar? No ho sé. Ok, aguanta! Toshi, posa-li la mà a la boca!
Ai! Anem! Obriu els ulls. Els corps ja són tots fora. Aneu-vos-en a casa. La llum brillarà més mentre hi hagi foscor. Jo visc en la foscor per protegir la llum. A reveure. Una ninja. I és una dona. Creieu que és dels nostres? Oh, ja està. Molt ben fet. Gràcies, senyor. Ja tinc ganes que arribi el dia del Festival dels Follets. Serà una festa memorable. Ei, mireu aquella caseta d'allà dalt! Senyoreta Haruka, vigili! D'acord, perdó! Ostres! Els follets negres han descobert on és el plànol del seu tresor amagat i intentaran recuperar-lo. Ho hem d'impedir! No us perdeu el pròxim episodi, El secret de la carpa